Millorar la visibilitat del punt on es troben l'avinguda Àngel Guimerà i l'avinguda Vilamajor o la intersecció del carrer Llinàs i l'avinguda Mare de Déu del Pilar. Aquesta és una de les conclusions del Pla Local de Seguretat Viària que han elaborat el Servei Català de Trànsit i la Policia de Cardedeu. El conveni es va signar el juliol passat amb l'objectiu de reduir la sinistralitat als carrers i carreteres de la vila. Tot i que Cardedeu no sigui un dels pobles amb més accidents de Catalunya, el volum de cotxes que passen per dins de la població és superior al que poden assumir les seves carreteres. Cardedeu té una realitat. La realitat és que quasi el 50% dels cotxes que ens passen per Cardedeu passen i no venen a fer res, ens travessen. I això és una molèstia per la nostra gent. Aleshores, aquests cotxes que no fan res a Cardedeu és un perill. I això és el que ens ha demostrat aquest Pla de Seguretat Viària. Quin és l'objectiu? Doncs baixar el nombre d'accidents i fer que aquest gran trànsit que suporta Cardedeu sigui amb més seguretat, amb menys incidències d'accidents. Les mesures que s'indiquen en el pla no requereixen una gran infraestructura ni tenen un cost elevat i, segons l'alcaldessa, s'executaran amb ingressos propis.